Bona tarda. Efectivament, hem vingut a descobrir aquesta nova aula de formació per als cuiners, però també per personal de sala i els diferents perfils que s'hi veuen involucrats. I pel que fa a activitats, ja n'hi ha hagut dos des de que s'ha inaugurat i la idea és que hi hagi cursos recurrents. Anem a parlar de tot plegat, d'una banda amb el Jordi Jardí, que està es troba al capdavant del projecte, però també amb el Quico Tomàs, que és també propietari de l'espai de molt del mobiliari que hi ha. Comencem. Senyor Jardí, bona tarda. Bona tarda. Per què necessitem una aula com aquesta al territori? Bé, necessitem una aula com aquesta aquí en aquest territori, primer perquè no hi era, segona perquè el que teníem al territori dona un tipus de formació molt específica i faltava una miqueta aquest creixement amb noves tecnologies, amb una adaptació moltes vegades també a el que és la necessitat del sector. Busquem això, tenir un espai obert, multidisciplinar, amb el que acabes de presentar-nos, que creiem que és molt important, o sigui, no centrar-nos només en la figura de la formació, de la reformació o de l'adaptació a noves tecnologies amb cuina, sinó que també el que és sala és important, la part de la recepció, la part de la gestió també és important, la sommelleria també és important, o sigui, veiem que aquí aquestes formacions que a vegades seran com a píldoles, seran molt bàsiques i necessàries al territori. Què podem trobar en aquesta sala, en aquesta sala de formació, i què s'hi pot fer aquí? S'hi pot fer de tot. Això per començar, s'hi pot fer de tot. Tenim una capacitat per unes 25 persones, no es pot agafar més. Això també vol dir que la qualitat que volem donar de formació serà important. I trobem des de maquinària d'última tecnologia, completament equipada. Seria una minicuina col·locada, diem una minicuina, però que realment seria una cuina industrial que podries donar tranquil·lament unes 60 i fins a 100 i pico reaccions a ulls tancats. O sigui, la tecnologia que hi ha és molt important i després, doncs, com que és una sala gran, àmplia, ens dona peu a poder treballar qualsevol altra disciplina. En un futur s'hi farà algun tast de vins. També, senyor Tomàs, ho dèiem, era en aquest espai, no? Proveu també de tot aquest material per associar-vos d'alguna forma a aquesta formació al territori. Suposo que també és una aposta que feu vosaltres. Correcte. Nosaltres, com a empresa dintre del sector, amb la relació que tenim amb l'AHT, érem conscients de la problemàtica que hi ha al territori amb la formació i, bueno, doncs ens vam posar d'acord amb ells per poder utilitzar la nostra aula conjuntament amb ells per poder ensenyar a la gent a utilitzar la maquinària, que creiem que, doncs, avui en dia tenim maquinària molt professional i que en formació es pot ajudar molt a suplir aquesta manca de personal i sobretot personal que no està format per això. Ja han fet dos cursos, amb el qual no només hi ha la maquinària, sinó dues persones d'un prestigi tremendo que ha proporcionat l'AHT. Una és la Noé del Barrio, que és una especialista en bufets, partiria, doncs, a el que és sala, no? O sigui, com en un hotel podem posar i presentar els bufets pels clients que siguin més atractius, i aquest matí, o sigui, està tot calentet encara, hem tingut el Salvador Brugés, que és una de les persones del celler Can Roca, que és podríem dir, el gurú de Masat al Buit i la cuina al Buit, i ha fet un curs sensacional que ha deixat a la gent bocoberta de com poden preparar coses pel cap de setmana amb una qualitat impressionant. I suposo que aquesta és la idea, aquesta continuïtat de cursos com els dos que ja s'han fet aquí, com ens ha dit també Jordi Jardí, perquè no només formem aquella figura del cuiner que tenim tan vista, sinó també personal de sala i tots els perfils que es veuen involucrats en la restauració. Així que contents i a celebrar que tinguem aquesta nova aula de formació aquí a Reus.